una llarga cua de nens disposats a esperar el que calgui per visitar la fàbrica de Ses Majestats dels Reis d'Orient. I és que aquest diumenge la fàbrica Reconvert s'ha convertit en el centre d'operacions del patge Gregori i el seu seguici. Els menuts no s'han volgut perdre l'ocasió de veure com treballen. És com una visita amb el tren dels blaus a la fàbrica de regals. Hem entrat a veure els carrosses dels Reis, que demà venen, i ja estan totes preparades. Justament ara estem esperant per al tren. Sí, entrant al tren blau per entrar a la fàbrica. A la fàbrica, on ens han explicat que han perdut les cartes i tot. Han perdut els noms dels nens i ara ho fiquem en una targeta perquè... Perquè els vegi. I al volant del carrilet aquest patge, que s'ha encarregat de conduir els visitants fins a la fàbrica i que no ha parat de treballar. Sí, això és màgic i portem 40 persones cada viatge i farem un munt de viatges per tota la gent que ha d'entrar a Reconvert. Un cop al centre d'operacions, els menuts han pogut lliurar els seus noms, situar-se en el mapa estel·lar i assegurar-se així que els Reis els tornaven a tenir localitzats. Finalment, tal com ha dit el patge Gregori, tots els nens rebran els seus regals sense problemes, i és que han estat molts els que s'han acostat a donar un cop de mà. Avui contem que poden, entre nens i adults, podem comptar que podrien passar al voltant d'unes 600 persones ben bones, perquè l'augment, les cues, com has pogut comprovar, estaven ja plenes i fins i tot hem hagut de limitar l'accés perquè, si no, els patges tampoc no tenien temps de poder preparar les activitats de demà. Al sortir, els visitants trobaven aquesta carrossa amb part dels regals ja classificats i on alguns ja buscaven el seu nom.